El Club Esportiu Futsal de Mataró aquesta temporada complirà 10 anys des de la seva fundació. Van néixer amb la filosofia de crear una escola de veritat, on cada nen pugui aprendre a jugar a futbol sala al seu ritme i tingués sempre un equip adient al seu nivell per jugar. Prova d'això és que no han tingut equip sènior fins fa tan sols 5 anys, però aquest esforç de base ja està donant els seus fruits i ara volen ser un club de referència al Maresme i a Catalunya. El Club Esportiu Futsal de Mataró, a poc temps de celebrar el seu 10è aniversari, compta les seves files amb 14 equips, 12 d'ells de base. Miren de donar cabuda a tots els nens i nenes que volen iniciar-se a l'esport del futbol sala i van movent-se els equips segons la seva progressió, que sempre està consensuada. Per això no miren tant per guanyar títols com per l'aprenentatge de qualitat i els valors que desenvolupa aquest esport. Després d'haver fet la feina ben feta durant tant de temps, ara és comprensible que el nivell que han assolit aquests joves jugadors sigui molt alt. La darrera temporada va ser la millor que han viscut, difícilment repetible en molt de temps. Excepte el juvenil, que encara li falta un esglau, la resta d'equips estan tots aquest any a la màxima categoria catalana. La passada temporada va concloure així. L'infantil femení va ser campió de Lliga Catalunya i quartes al Campionat d'Espanya. El sènior masculí va quedar segon al Campionat Nacional B, ascendint al A i van anar a semifinals de la Copa Catalunya medint-se amb el Futbol Club Barcelona. El sènior femení va ser segon a Divisió d'Honor i el benjamí va ser segon a primera, ascendint a Divisió d'Honor. No és d'estranyar llavors que 5 dels jugadors del club hagin estat cridats per participar a les seleccions catalanes.